Els pobles del sol. La serralada dels Andes estén els seus massissos majestuosos al llarg de la costa occidental del continent sud-americà. Des de fa més de 3.000 anys, en aquestes muntanyes hi ha hagut civilitzacions excepcionals. Els inques van ser els últims que van dominar els Andes. La seva història va començar al segle XV i es va interrompre brutalment, un segle després, amb l'arribada dels conqueridors espanyols. En aquest espai de temps relativament breu van construir un imperi immens i van edificar ciutats increïbles en els llocs més inaccessibles. Però l'enfonsament brutal del seu imperi ens en va fer perdre el rastre. Com s'ho van fer per dominar un entorn tan difícil? Què en pensaven de la vida i la mort? Avui dia, als encontorns de Cuzco, les famílies es reuneixen als mercats locals per intercanviar els seus excedents alimentaris i alguns productes artesanals amb el sistema del troc. Però a l'època de l'imperi, la part essencial de la vida econòmica es desenvolupava a part dels mercats i en el marc d'una economia molt organitzada. Play with Barsatoons. Hello, Ronaldinho. Look! Vine a veure el seu primer partit. Els Barsatoons han de trobar-se a la Sagrada Família. Ronaldinho Hello. arriba el primer. On són la resta? Goodbye. Allà dalt. Tots tenen ganes de conèixer-se. Així que pugem, Ronaldinho. Hi. Hi! Bird. Compte amb l'ocellet. How are you? Fine, thanks. Ja s'ha fet de nit. Good evening. Goodbye. Però ens queden per conèixer més Barsatoons. Hello. Goodbye. El futbol dels Barsatoons és d'alta volada. Listen.